Amb cada clic que fan amb la seva càmera de fotos, aquests nens i nenes dibuixen com volen que sigui el seu barri. Alguns volen més parcs i més plantes, d'altres volen esborrar de les parets els grafitis que no els agraden i altres volen ascensors com aquest per tothom. Jo he fet una foto d'un ascensor en un pis perquè un pis no tenia ascensor i l'han fet per ajudar-los. No pujar per les escales i pujar per l'ascensor. Si avancem una mica més, veiem com la Màriam fa una foto a aquest edifici. Jo he fet una de mal ambient, que és una pixada i en un edifici que l'edifici ja està a punt, està algo de podrit. Però no tot és negatiu, perquè el José Luis, que acaba d'arribar de Colòmbia, li agrada tenir una biblioteca a prop. Yo he sacado una foto buena que se trata de biblioteca para compartir y leer públicamente. Aquest safari fotogràfic al barri de Sant Llorenç de Terrassa és un projecte conjunt del Punt Òmnia, el Pla de Desenvolupament Comunitari, l'Associació de Veïns i els Plans Ocupacionals de la FAVIC. La idea és que els veïns presentin a concurs dues fotografies d'imatges del barri, una que reflecteixi què genera bon ambient i l'altra què genera mal ambient al seu voltant. Doncs és com una mena de sondeig, d'opinió, amb la finalitat de que els veïns prenguin un posicionament en el seu entorn, en les coses que els semblen que van bé i les coses que semblen que s'haurien de canviar, tant que les poden modificar els propis veïns com que igual s'ha de fer alguna comanda, alguna demanda, alguna reivindicació. I en lloc de fer-ho mitjançant una enquesta o doncs ho fem servint amb la imatge, també pensant que podria ser com més llaminer, tenir en compte que bé, estem tot el dia consumint imatges i ens sedueix, estem bastant més seduïts per la imatge i que tothom té dispositius com la càmera, el mòbil, que igual inclús a vegades no coneixem totes les prestacions que tenen i també és una manera d'utilitzar-les i trobar una finalitat. És a dir, es tracta d'un sistema de participació que intenta generar corrents d'opinió i debat entre els veïns, un mecanisme de transformació social. Jo crec que el que s'emporten és doncs, això, fer una miqueta de reflexió sobre el barri en el que viuen, confrontar també opinions entre ells, no? Perquè bueno, els dies que hem sortit així a fer fotos i tal, pues, entre ells parlen, no? Doncs a mi això no m'agrada, a l'altre sí que li agrada. Tampoc ni caure amb la queixa fàcil, perquè clar, també els hi fem dir, bueno, però quines coses estan bé, però també entendre que un pot queixar-se també, que també és una eina i que igual si tots els veïns, no sé, arribem a la conclusió de que hi ha algun problema amb les caques dels gossos, però d'altra banda també algun veí que ha recollit que han posat unes papereres especials, doncs igual aquí hi ha algú que s'ha de treballar i que potser està més a les nostres mans, que no s'ha de demanar res, perquè igual els recursos ja els tenim. És la primera vegada que es convoca l'activitat i fins ara han participat al voltant de 35 persones amb una cinquantena de fotos. L'Associació de Veïns aporta l'espai i el contacte amb les entitats de la zona, però el paper d'Òmnia també ha sigut fonamental per arribar als veïns de forma més directa. I des de l'Òmnia, la veritat és que a l'hora de tirar endavant el projecte ha sigut des d'on ens han sortit els participants, majoritàriament la gent que està al voltant de l'Òmnia, que són molts grups, diferents edats i bastanta gent, doncs és des d'aquí on s'ha pogut treballar. A més, clar, tenim les eines, tenim els ordinadors, ja també està, no?, és coherent amb el tema que tu prepares. El tema de descarregar les imatges, saber doncs, ubicar-les, cadascú vols bé i mira la carpeta on l'has de posar i bueno, sí que es treballa una miqueta tot això i també el correu electrònic perquè també doncs, es va posar un correu perquè la gent, totes aquelles imatges que tinguin i no vulguin venir aquí amb el pendrive o amb la càmera directament o amb el mòbil, doncs que les envien per correu electrònic i algunes sí que ens han arribat per aquest mitjà. I per on van fins ara les opinions dels veïns? Bueno, les primeres impressions, sobretot el tema de la neteja, coses així que no, que la majoria de veïns i veïnes no els hi agrada, i els temes que sí que agraden doncs, són els equipaments, les biblioteques, els parcs, les places, les zones de la zona que hi ha dalt de skate, també.
una miqueta així, bueno, més que res els equipaments també. L'Òmnia, el Casal Cívic, les activitats que s'hi fan, també moments així de molt de barri, així d'utilitzar el mobiliari urbà, doncs els avis sentats al sol o... Sí. Molta gent ha recollit aquestes coses. Jo he fet una bona de la petanca perquè ens agrada, perquè ahir els dimecres per la tarda, els divendres, els dissabtes i els diumenges anem allà i jugam amb els altres amics. I he fet una mala que allà al mateix lloc, però quan els amos dels gossos fan caca i no recullen. I quan juguem podem trepitjar la caca. Jo he fet una foto de mal ambient, que és un forat, que és molt perillós, si hi va algú corrents es pot caure. I la de bon ambient és això, la de resta de robes per donar als pobres, perquè els poden ajudar i ells poden estar contents. Jo he fet una de mal ambient, que era una bossa tirada per terra i que no m'havia agradat. I la de bon ambient, que vaig, he fet una palmera que estava ja plantada. Jo he fet una, la de mal ambient, ha sigut un grafiti que estava molt lleig, estava pintat en una casa, un pis, i el bon ambient ha sigut una papelera que és bona. I la del bon ambient he fet flor, una foto a les flors que estan molt verdes i ja està. A mi que m'ha agradat és la xarxa Omni, que és, i del que menys m'ha agradat ha sigut la bolsa amb basura al terra. Perquè aprenem la informàtica i fem coses divertides. Pues a mi m'agrada la botiga, aquella que és llena de corazons i tot, i això és una cosa molt romàntica, no sé. A mi m'agrada, però m'agrada el braç per boniques i tot. Aquestes fotos formen part d'una exposició inaugurada l'1 de març que es mostra al Centre Cívic del barri. Hi ha hagut premis, però fets per sorteig, ja que es volia premiar la participació més que el nivell artístic de les fotos. Ara caldrà analitzar el contingut de les fotografies i utilitzar-les com a eines d'anàlisi i millora de Sant Llorenç. Clar, això dependrà molt de, realment de l'èxit que hagi tingut el projecte en quant a participació i involucració per part dels participants. I fins a quin punt l'ideal seria que això generés debat. Que generés opinió. I que si de cop i volta ens trobem en unes parets que hi ha, no ho sé, 30 fotografies de cagades de gossos, doncs ja tenim, o de coses trencades, de vandalisme al barri o coses així, doncs potser a generar una opinió. O sigui, estarà clar que serà allò que es podrà parlar i potser es podran... Es tindran eines per treballar des d'aquí també, perquè clar, aquí també es tracta de fer projectes, però es necessites eines per saber cap on tirar. I més que per inspiració, mira, jo sé fer això o jo sé fer l'altre, doncs que una mica pugui ser a partir de les necessitats que s'han detectat. Esperem que sigui una eina, eh? Tampoc som molt pretensioses i pensem que per aquí canviarem el barri. El projecte s'està treballant simultàniament al barri de Gara, també a Terrassa. Les tècniques que ho han treballat no descarten que en un futur també pugui extrapolar-se a altres zones de la ciutat.